L'hotel d'entitats ha estat l'escenari de la presentació d'Òmnium Cultural amb un acte organitzat per Amics del Prat, que n'és una entitat sòcia. Es tracta d'una de les quinzena de xerrades que la plataforma té previst fer al Baix Llobregat per tal d'informar sobre els passos a seguir en pro d'una consulta sobiranista a Catalunya. Què ens cal perquè el dia que hi hagi la consulta, què pot fer Òmnium, què pot fer el soci personal, què pot fer el soci d'Òmnium per favorir, per mirar de propiciar d'una forma propositiva i oberta que el resultat d'aquest referèndum sigui afirmatiu i sigui favorable a la intenció que té l'associació, que és accedir al dret i després que sigui l'opció per l'estat propi. Òmnium Cultural té presència a la comarca des de fa 6 anys i compta actualment amb 1.600 socis i sòcies al Baix Llobregat, entre els quals l'entitat Amics del Prat. Entre els seus projectes al municipi hi ha el de participar en actes culturals com el Correllengua.